I amb vist els consells de Jordi Segarra, hem de beure força aigua aquest estiu. De fet, l'hem de beure durant tot l'any, però l'estiu hem d'intensificar-la, perquè sí que és veritat que quan menys bevem aigua i més calor fa, més mal de cap a moltes persones ens entra. Ho dic per experiència, perquè aquest cap de setmana m'ha passat i la solució era beure aigua, tan senzill com això. Parlem de l'última entrevista del programa. Tenim amb nosaltres a la Míriam Linares. Què tal? Molt benvinguda. Moltes gràcies. No sé si la gent la coneix, la gent de Tortosa, molt probablement, perquè ella és la gerent propietària. No, jo estic al Departament de Màrqueting. Departament de Màrqueting de Bicmat Mayor, eh? Sí. Míriam, avui vens a parlar-nos de Bicmat Mayor, però al principi, ara preparant l'entrevista, t'ho deia, molta gent no sabrà de què estem parlant perquè el programa es veu a totes les Terres de l'Ebre. Anem a parlar primer de qui és aquesta empresa, quina història té. Bé, Bicmat Mayor és una empresa dedicada a la venda de materials dedicats a la construcció i reforma. I portem una trajectòria molt llarga a Tortosa, com estaves explicant, i ara anem a obrir un nou magatzem a Amposta. De fet, ara volíem parlar d'aquesta nova botiga, nou espai que Bicmat estava ara a Tortosa, estirà a Amposta, es va expandint, no? Sí, sí, sí. On estirà ubicada? Estem dins del grup de Bicmat, hi ha moltes botigues arreu de l'estat, però ara nosaltres, com a gerència, anem a portar també un altre magatzem a Amposta per a poder donar més servei a tot el que és el teixit comercial ampostí i el montsià. On està ubicat aquests magatzems? El de Tortosa, on la gent el pot trobar, i el d'Amposta, on estarà ubicat i quan estarà obert? A Tortosa, quan entres, com si vinguessis de l'aldea, a tota aquella zona industrial, algun dels llocs de referència, podríem dir, com per exemple està la Volkswagen, està el Comerco, doncs per allí estem. I a Amposta estem per l'entrada, és molt coneguda a Amposta el que és l'empresa de grues romaní, doncs estem davant mateix. Som l'antic almacén Simassa, de Simassa. Per tant, els espectadors que a més, de fet, volia preguntar-te, no sé si heu detectat un augment de ventes, ara que després del confinament la gent ha fet moltes reformes a casa seva. Molt. La veritat és que nosaltres del confinament no podem dir que ens alegrem ni del Covid ni de res, perquè ha sigut una cosa tremenda, però en tema negoci nosaltres hem notat un augment de ventes. I els nostres professionals ho comenten i els nostres clients estan a tope. Els espectadors han degut veure segurament l'anunci que cada mes anem canviant aquí a la tele amb les noves ofertes que van sortint, i avui aprofitarem per parlar d'ofertes que tenim. Què hi ha d'oferta? Quins productes destaquem aquest mes? Cada mes destaquem una categoria de productes per a donar a conèixer tot el material que poden trobar a les nostres instal·lacions, i este mes de juliol el tenim dedicat a tot el que són les cobertes i les teulades. Llavors, doncs, ara mateix tenim unes ofertes en unes cobertes de la marca Onduline, que són per a fer subluig, per a fer diferents tipus de construccions, però també encara estem en tot el que és la campanya de jardí, i que comencem ja en tot el que és la liquidació, com les rebaixes d'estiu ara comencen, i tot el que ja està al catàleg i tenim en estoc, doncs ja ho comencem a rebaixar. Doncs mira, m'has donat una idea, perquè m'estic fent un jardí nou amb una pèrgola a la que li he de ficar taulades. Jo crec que és el millor moment per vindre a visitar Bicmat per a consultar totes aquestes ofertes, no? Sí, més que res perquè els nostres companys de departament comercial també et poden dir quina és la millor solució depenent on lo tens, què vols fer, perquè a vegades ens tenim una idea del que volem, però potser no és la millor de les solucions, no? O sigui, potser dius, simplement en Bimet o en Bruc no hi té suficient, o no, he de ficar alguna cosa més amb més solidesa. Sí, és el més perfecte, sí. Doncs la gent que tingui ganes d'equipar el seu jardí, aprofitar. No sé si teniu web per a consultar també productes. Sí, mayor.cat és la nostra web de l'empresa, i si no també tot el que sigui compra online a bicmat.es. Perfecte, doncs Míriam, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs. I et convidem a que el pròxim mes, el mes d'agost, tornis a estar aquí al programa. Perfecte. Per poder parlar de les novetats de l'agost, en aquest cas. Sí, sí, més ofertes. Moltíssimes gràcies i molta sort amb aquesta nova aventura a Amposta, amb aquest nou projecte empresarial que s'expandeix i es fa més gran. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu.